Benvinguts una altra vegada a un nou vídeo de Síndic de Greuges. Què tal? Com esteu? Ara ja feia temps que no ens saludàvem, perquè ens hem marcat un estiu que no hem fotut ni brot. Què més m'hagués agradat a mi que estar tot un estiu sense fotre ni brot? No, la veritat és que m'he passat l'estiu treballant, fent una mica de caixa per l'any que ve, i per això doncs he estat un poc desaparegut de les xarxes. Però, ja tornem a ser aquí. Jo sóc una mica com l'anunci aquell odiós del Corte Inglés de la vuelta al cole, saps? Vull dir, al setembre, vuelvo a empezar. Això sí, gràcies a Déu, sense cançoner. I evidentment segueixo sense entendre com funcionen les làmperes aquestes, perquè passa el temps i segueixo sense saber com il·luminar-me bé. Jo no sé, jo és que m'estic veient tots els brillos de la suor. Necessito un equip de maquillatge. I bé, doncs hem passat ja l'estiu. Per fi, perquè jo he de dir que sóc una d'aquestes persones que odia passar calor, tot i que aquest agost ha estat ben estrany, perquè he estat al meu poble, ja crec que ja ho vaig dir per alguna banda, que estava a Sant Fost de Campsentelles, perquè sí, ens hem menjat uns quants dies d'onada de calor, després ens hem menjat uns altres dies que, sincerament, fotia quasi fred. No m'estic quedant amb vosaltres, això ha passat real. No és broma, Jo hi ha hagut dies que he estat a punt de treure la rebequeta, com si fos una àvia, i posar-me-la per sobre perquè fotia rasca. Que sí, que després arribava l'onada de calor aquesta del Sàhara i et volies arrencar la pell, però és que després el dia següent fotia fred. És que no s'entenia. Teníem un temps indecís. Però us diré més, Mireu si ha estat greu la cosa, que és que els meus pares, aquest any, s'han comprat una piscina d'aquestes muntables, i jo em vaig dir, buah, veuràs tu quin estiu, estaré més fresquet quan torni de la feina, pam, bany i a refrescar-se. Us podeu creure que ho he fet 4 dies comptats? No, és que era al·lucinant, vull dir, perquè, a veure, hi havia dies que feia caloreta i dius, et llances, però i al sortir? Perquè clar, allà corria un airet més fresquet que quan sorties se't congelaven hasta... No diré el que anava a dir que se'm congelava perquè crec que per YouTube no quedarà bé, però vosaltres m'enteneu. Total, que per això, doncs, he pogut gaudir poc de la piscina. Però bé, com us deia, jo m'he passat l'estiu treballant i allà a la feina m'ha passat una cosa que a mi em fa molta ràbia, m'ha fet sempre ràbia, però quan estàs tu allà torrant al sol, treballant, encara fa més ràbia. I és veure tota aquesta gent que a l'Instagram no parava de pujar stories dels seus viatges. Crec que acabo de petar els pics del micròfon, però és que m'enfada. Vosaltres em direu, apa, que n'ets exagerat, com que tu no pots anar de viatge, els altres ens hem de fotre, no? A veure, jo us seré sincer, evidentment fa ràbia veure que la gent està a la platgeta mentre tu t'estàs torrant al sol perquè estàs treballant. Però bueno, si és algú que ha fet una setmaneta de vacances, doncs t'és igual, el perdones. Però és que jo he tingut contactes d'Instagram que han anat empalmant viatges. O sigui, el típic que veies en els seus stories que estava a Noruega, quan tornava se n'anava a les Canàries i ja per acabar se'n anava a Camprodon. O sigui, empalmava 3 viatges seguits. I jo amb aquesta gent em pregunto, d'on treuen la pasta i el temps per fer tot això? I un altre tema és la pasta, o sigui, t'estan dient que hi ha crisis i aquí hi ha gent que col·lecciona viatges com si estigués col·leccionant xapes de begudes. Com pot ser que hi hagi gent que es passi el dia treballant i gent que es passi el dia de vacances? Jo no ho entenc, el món està mal repartit, ho dic, està mal repartit. I ja per acabar aquest vídeo resum queixa de l'estiu, ha estat dur, i em direu, dur per què? Què ha passat, Guillem? Què t'ha passat? Explica'ns-ho, perquè estem patint per tu. Ha estat dur perquè ha marxat Messi. No, ara que no em surtin els haters, perquè aquest tema és espinós. Primer de tot, com us deia, ha estat dur perquè ha marxat una icona del Barça. Jo la veritat és que va ser veure el vídeo de l'acomiadament. És un tema que no puc, em poso sensible, vull dir, avui estava escoltant la ràdio i han tornat a posar el tros en què en Messi es posa a plorar enmig del comiat i jo és que... Jo és que m'ensorro, jo escolto els... i m'ensorro. I a més, és que se'n va al PSG, que és com el Real Madrid de França. A més, és que és això, si s'hagués anat al Manchester City, al United, o on ell volgués, doncs no et sabria tan greu. Fins i tot aniries amb ell als partits. Però clar, havent-se anat al PSG, on a sobre està en Sergio Ramos, és que veurem jugar amb Messi i en Sergio Ramos, és que això t'ho diuen fa 5 anys i no t'ho creus! A més, en aquella lliga incipient, que no té cap tipus d'emoció, vull dir, si ja saps abans de començar que te la guanyarà el Paris Saint-Germain. Jo no sé què foten els francesos amb l'esport, però... La lliga de futbol francesa és com el Tour de França, només serveix per fer la migdiada. En fi, aquest és el resum del meu estiu, hi ha qui dirà que és un estiu una mica trist, jo entenc que ho penseu, perquè bàsicament m'he queixat de tot lo dolent, però també han passat coses bones, que no us explicaré, perquè jo no vull vendre la meva vida, jo simplement vinc aquí a YouTube a queixar-me, saps? En fi, queda dit, espero que us hagi agradat aquest vídeo i que ens veiem en el següent.